El territori és molt més que un paisatge. És vida i salut. Són les persones. El ramal de la Mat, que volen fer a la selva, és just el contrari. És un projecte destructor i sobredimensionat. Un projecte obsolet que només respon a la idea que es pot créixer sense límits. Un projecte que vol construir 37 torres de 70 metres cadascuna, plantades al llarg de 17 quilòmetres per alimentar un tren d'alta velocitat que ja funciona. Un ramal de la Mat que ja tenim feta. Un altre tram de 400.000 volts totalment innecessari. No a la Mat Selva és una plataforma ciutadana que treballa perquè es respecti el territori i les persones que l'habiten. Vol aturar un projecte que només beneficia a qui l'impulsa i per aconseguir-ho cal molta empenta. És una plataforma que concentra la força i la voluntat de molta gent que vol viure on viu i que vol desenvolupar-se aquí. Per això, No a la Mat defensa un nou model energètic a partir de les necessitats reals de les persones. Calen alternatives viables i fonamentades que busquin el bé comú. Aquest és el compromís de la plataforma, perquè aquest bé de tots no és una utopia. És allò al que aspirem i per al qual treballem cada dia.